fet d'estar al costat de l'estació de Perpinyà, que Dalí havia dit, mig en broma, mig en sèrio, que era el centre del món. Aleshores, prompte se me va ocorrir podíem dir-ne, era una referència daliniana al costat, al costaet del centre del món, a 100 metres del centre del món. La idea meva des del principi, quan me dono compte que els quadres no me caben en les parets i que en tinc quadres amuntonats per ací i per allà, em dono compte que ja soc un col·leccionista. I me dono compte que les peces que he anat col·leccionant han sigut peces d'una certa dignitat sempre. Aleshores, encara se reforça més dir, escolta, si fem això, ho fem-ho bé i triem les peces que cal i és veritat que sempre he preferit un quadre bo d'un artista amb menys succés o èxit econòmic que un quadre dolent d'un artista que teòricament té un gran succés econòmic. En la col·lecció en tindré unes 350 i després entre els companys una bona 70 o 80. L'anglès Tony Bevan, els francesos Corpé, Jean Legac, Penqueach, Michel Guéry, Vialà, Dominique Gautier, i després d'espanyols podem Boix, Heras, Armengol, Pina, Chema López, Santiago Ibáñez, Miquel Navarro. És veritat, comença a col·leccionar, podríem dir-ne, en un moment que agafa la moda, que apareix, que està apareguent. Comença a sortir, al principi dels anys 60, el nou realisme, el pop, al mateix temps, als Estats Units, en Europa. Jo sí, veig que allò és algo nou que comença i algo interessant, i sí, i m'agarra aquesta moda, en certa manera. El primer que compre és un quadre del 64 de Boix, un altre quadre del 64 d'Armengol i un altre quadre del 64 de l'Heras. Les pràctiques de la fragmentació i el collage van suposar des de la seva aparició un punt d'inflexió en les estratègies artístiques. Aquest context apropiacionista en què apareix el treball d'Artur Heras constitueix una estratègia subversiva a l'hora de proporcionar nous significats en la frontera d'allò que està permès i establert, enderrocant les barreres entre l'anomenada cultura elitista i la popular. Artur i jo perteneixem a la mateixa generació, és a dir, unes sensibilitats paregudes i amics de tota la vida. N'hi ha una relació, indiscutiblement, de respecte per la seva capacitat creativa. És la varietat, les ganes de comprar un quadre, encara que en tens molts, té bé perquè aquest quadre que veus nou és un quadre diferent i un quadre que dius, això també és precís que ho tinguem. A priori jo estic en contra de comprar quadres. Jo penso que això és una tonteria. Però en tota la vida no he fet altra cosa que d'això, però em resistisc, no sé si m'explico. Té que ser una cosa evident, que les ganes no puga reprimir-les, si no, no ho faig. I molt jove, molt prompte va començar a no col·leccionar, sinó a comprar alguna obra i a establir una... Sí, el 64, en efecte, hi ha una peça que són 4 posicions, que és un moment que arranca tota el que ve a considerar-se com la introducció de l'estètica del pop art al país i a l'estat espanyol, perquè cronològicament és el moment, i nosaltres, tant jo com els meus companys, Armengol i Boix, vam fer diverses exposicions i començàvem a pegar. He treballat buscant l'emoció de trobar-te perdut enmig d'un procés que és una aventura.
i que aquesta aventura es deixís d'aquesta espècie d'enredo en el que té clar a treballar moltes vegades en un projecte tancat o molt dibuixat o molt preconcegut i altres vegades no, i en els accidents que van produir-se al llarg del treball buscant, diguem, la manera de aglutinar o de desprendre's de part de l'equipatge. Aquesta aventura per a mi és la que és emocionant de la creació. La qüestió de l'actualitat, com allò de la frase rabiosa actualitat, és a dir, rabiosa o avorrida o enganyosa, però sí que me preocupa el llenguatge plàstic, encara que jo conté moltes històries, o els meus quadres, diguem, fundir l'emotiu, lo visceral, amb el racional, que evidentment és una història que destil·la el temps, el treball i la manera de veure. Diuen els qui en saben que l'adscripció d'un artista a un moviment contemporani no va més enllà de la seva coincidència temporal amb altres artistes en un moment donat. És com la trobada casual de dos viatgers en una estació de tren. Cada conductor prové d'un origen i potser no coincidisca en cap altre moment en el seu destí. És, però, l'estació la que els vincla en un mateix espai, en un mateix moment. Això, pam dalt, pam baix, és el que li passa a Vicent Madramany amb Artur Heras en A 100 metres du centre du món. Ha estat la casualitat la que ha provocat l'encontre, encara que, com tots sabem, el camí és el mateix. Tots dos comparteixen aficions, indignacions, compromís, amistat, generositat, lectures i viatges, fins i tot l'edat. Tots dos continuen fent el seu viatge, segurament cap al nord, sense allunyar-se massa un de l'altre.